y Yadúen Sabandera presenta su entrevista a Masterchef Patricio. Buenas tardes, estoy en Manuel Lawrence, que fue Patricio del Piano en 2007, 2008, 2009. Estoy en acá a Casabia Pepe, que está aquí con el Mina. Bueno, justamente en su sala van venir a visitar el Bé, no sé què. L'any passat, sí. Bueno, Joan, com va anar l'any passat? Va anar bé? Vaig xalar? Vaig xalar molt, no em puc queixar, però va anar molt bé. I ja duen la bandera, s'ha assabentat que has comprat un cavall nou, que vols tornar a repetir com a caixer pedrí o no? No, com a caixer pedrí, no l'he comprat perquè, bueno, perquè m'agraden els cavalls, anar a la festa i mira, així tinc un cavall a Ciutadella i m'he pogut fer un mentonat. Si cal estar de feina o el que sigui, pot fer el cavall, anar a fer una volta amb els quatre companys i, bueno, cosa que va baixar a poble, que no hi ha res a poder fer. Molt bé. D'una part, molt finalment, m'ha confirmat que és molt presumit i quantes vegades te vas dutxar si des veu? No, vaig dutxar el matí a les 7 d'anar a casa que s'hi pagés. Sí. I posa com riqui, sí. La dutxa de rigor per fer prop. Sí, no, és que en Cisco, a l'entrevista que vaig fer, allà ens va dir que havia fet dues copes de xampany molt fresc, perquè... Que estava molt fort amb el xampany. Sí, perquè, bueno, havia fet dues perquè ens havies dutxat. Abans, bé, una pregunta que vaig fer en Cisco, te la faig a tu també. Quantes hores vas dormir tots anys abans de l'any passat? Amb els 3 dies, una hora i mitja. Una hora i mitja. I com vas aguantar tot això? Hombre, vinc a la farmàcia, es com un cul, on tens un pot de vitamines naturals, pot de ginseng i tot això, i bueno. I part, doncs, l'alegria que tenia per ser aquell padrí, per les ganes que tenia. I també sempre hi ha gent seguida, no més tens de dormir. Ho passis bé. Els cavalls que aixec padrí, ja són tot terreny, perquè és primer que surt, davant te'l vas seure, els cavalls aixecats, no? Van subir de mitjor, de la creuet, d'en Toma. I són cavalls que surten a la festa, dins com a caixer padrí i altres pagesos o altres caixers els havien tens, nous anys. I sabeu que són cavalls que diuen molt nobles i molt bé. Que te vas trobar ningú per allà a la creueta així que va també de... que qual que presenta Joan i això? Sí, en jove és el senyor, José María, i després en David, de la cavalleria. I bueno, i ens trobem junts i fem qualsevol exposició de tant en quant. Va bé, per sempre un poc més de feeling entre nosaltres. A veure, Joan, on te pensaves que te passaries que no te dius final va ser més fàcil del que esperaves? Amb el cavall. Amb el cavall no em pensava que seria més difícil. Hombre, jo, tot d'una passava pena perquè els cavalls que traien sempre eren un poc calents i uns altres, i passava pena els trots de Santa Clara, quan ens anàvem a una casa que n'hi ha dos o tres, n'hi ha tres o quatre, tot d'un fin pot de poc, però vaig veure festes que no feia res. I va anar tot molt bé. En el vídeo de Sant Joan aquest, que hem publicat ara, Sant Joan passa a pas, he vist que un Sant Joan que anava de peu, no? Que botaves d'alegria quan un cavall s'endús en sortia. Surt, Joan, t'he vist? L'any passat, com ho vaig celebrar tu d'altres cavalls, quan un caixer se'n va endús en sortia? Que la vas botant amb ell? Va pujar uns estrets i m'aixecava. Sí. I veia, m'havia costat i, bueno, si es cobria el cereal. Sí, sí. Ho vam passar bé, tot el pla. Perquè, bueno, és diferent, s'ha allà de munt i que vas córrer l'any passat de sortir allà? No, no, no. Bueno, deixem córrer i no vaig córrer. Però, bueno, vam passar a l'altre. Em pensava que seria un tros avorrit d'estar 4 hores assegut. Sí. Perquè de 5 deixa, va, tot, si voltis gana, voltis set, i, bueno, entre un i l'altre. Idò, mirar precisament que dius que la gent va venir a xerrar i això, la pregunta aquesta, és que és el que més et va sorprendre de les coses que te va dir la gent durant les festes de Sant Joan? Les coses, eh? La gent així que venia de peu, quines coses se van més sorprendre? Tothom s'ha anat bona, sempre que va molt bé, que l'any si tot va bé, si no està res, gent molt atenta, i bona, sempre hi ha sentit unes rutines que volen dir que ara s'hi volen, no hi ha res. Va, s'ha volat quan està tranquil, no? Sí, sí, sí. Bueno, què ens pots contar de les emocions que viu la gent durant les visites a Cides? Bé, que molt més poc vas menjar i quina visita va sorprendre més? Bé, dius bé, és que ha sorpresa per tot. Perquè tant ets una casa noble, quan ets una casa
Jesús, vull dir, tothom grava el 100% de tot, taules plenes de menjar, de beure, des de la primera visita que et donen menjar, fins a saber, tots van fent coses. I bueno, i sorprèn d'així, no ho sé, una cara de menjalat, una altra de fresses, i no ho sé... És que segur més, és que tot, el conjunt, és que ara pot sorprès. És un dia molt, molt polit. Jo em pensava bastant polit un dia, el dia de gran. S'ha d'anar a fer les visites a casa en casa, però em pensava trobar la gent, qui t'ho dona tot. Vull dir que no em pensava que fos així, perquè estava molt polit. Bé, en Cisco li vaig demanar que, si després de ser beguda, que ja he casat, seria bé que donessi àlmex. Tu com ho vols, que és la possibilitat de donar un pack d'àlmex després, perquè en tot el que menjau... Bueno, no menjaves a casa, perquè si no, no podíem quedar el dia. Però bueno, està bé la pregunta. No, jo mai m'he fet tal, mai m'he pensat falta sal al mar, sí, i bueno. I clar, a tu, diguéssim, són 114 visites, si són pas 114 gens enllumenades, 114 pastissers, 114... formenjades. Formenjades, 114 de sons, i doncs quedar... Això, i a més, després a sopar, perquè, bueno... Quin sopar? A sopar, creu que ho feig un sopar complet, no sembla, sí, no? Sí, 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 sembla que si tu l'aprova l'any passat amb sopar, no? Però perdó, no pot menjar. I tampoc pot, perquè ets que tot és així. A la darrera hora, ja que més de vespre, poc no en passen, però de dia tots a fer guany amb musella, un pot d'aigua, cosa que refresqui, pensa que el que fa i el que surt, vull dir, és una cosa refrescant. Vale. De fotos, tens cap foto especial i dius, mira, aquesta foto m'ha agradat molt, o diguéssim, si tens cap foto que dius, mira, aquesta foto d'aquí no la tinc, o dius, com ho tens? Tu m'ho explica, quantes fotos he repagat, vídeos... Bé, els amics meus em pensava fer un àlbum, i ja tot l'any passat, i s'ha estat molt bé, molt complet. Però sempre hi ha qualcú que dius, oh, sempre una foto, que te l'he fet a la banda, i te la demostren o te l'envien per correu, i saps que te'n sorprèn, perquè n'hi ha moltes. I no pas que mai puguis recollir totes les fotos que t'han fet, perquè seria impossible. Bueno, ara mirarem unes quantes fotos i un parell de vídeos, vale? I comentarem. Som un esbet, tu, diguéssim, diguéssim, de mirar, diguéssim, el que fa, tu... Com és molt de mirar, vull dir, pensar que el que fa, el que pesa és bé, i tot s'hi descala, vull dir, jo en un moment, per exemple, s'espau volia la seva descap vespre, i ella s'ha de mirar, s'ha de mirar que s'ha de mirar. I jo, per exemple, s'ha d'espòs, que l'hem allabacat i tot s'escala. Sí, mira, ara aquí tinc, bueno, a la finestra vaig fer unes quantes fotos, i aquesta m'agrada molt, aquesta d'aquí, de... De l'esportiva. Sí, aquesta colla, o aquesta, no ho sé. Sí. Aquí se mette unes urs, eh? Perquè... Un xarro. Sí. Ah, vale. En aquesta foto veiem que hi ha amics d'en Joan. Em pots dir qui són? Que hi ha en Carlos Massana, Massa. Hi ha... Qui són? Aquests de camises de retxos. Els Alifanyos. Els Alifanyos. I això, com és que t'ho diuen Alifanyos? Jugava a bàsquet tots junts. Sí. I va venir amb un pare i diu, sou quatre Alifanyos? I va dir que hi ha venit Alifanyos. I cada any fa 6 anys, fins que ens ha quedat 6 Alifanyos, i cada un ser. Aquí estàs amb dos Alifanyos. Com es veu així des de dalt? Aquí hi ha Soriano, sí. Daniel Soriano, Ivan Sàrrecs, i aquest excusi, que el de cosí meu. I són dels tres que sempre van estar parlant més que bé. Aquí estem amb una foto, està orinada, però bueno, és una foto que m'agrada molt perquè diguéssim jo desconeixia el capé. Veig que duig la bandera de Sant Joan enrotllada, com és que duig enrotllada aquí? Quan surts del poble, quan vas fins a la missa, s'enrotlla perquè aquí es considera que se feia dins del poble. I estem allà fins a l'ermita, sempre s'ha embolicat. És tot això que hi ha hagut. Quan tens una missa, quan tens d'altra costa, que comença a escampanar, allà ets baixar estura, i llavors pots la bandera, i quan sent tots un darrere l'altre, seguim i quan comencen les campanes. Molt bé.